Mutua Levante. Confianza mutua. Cuidant de tu des de 1933. Lluïsa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Demanar la intercessió del nostre patró, el Sant Jordi, ja ho hem fet en la missa del fester, però ara ho fem també, com aquell moment, pregant en l'Ave Maria, resant i sobretot posant el nostre cor, la nostra il·lusió, la nostra esperança en que tot vagi molt bé, aportant cada un el nostre granet d'arena. Germans, germanes, preguem junts. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. El Señor esté con vosotros. La bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda y os acompañe siempre. Amén.